que les ovelles necessiten un pastor. Tenir-les controlades és la seva funció. El pastor posa les valles cap a les potes, cap al control. Una ovella esgarriada és un perill per l'autoritat. Si una s'escapa, s'han de capturar-la. Si la tornen amb vida, serà castigada. Si es resisteix, morta serà. I tots els corps se'l menjaran. Si una s'escapa, s'han de capturar-la. Si la tornen amb vida, serà castigada. Si es resisteix, morta serà. I tots els corps se la menjaran. Amb llàgrimes als ulls, més enllà de les valles. Pastors, valls i muntanyes, sense valles ni pastors. Llibertat desitgem, però no sabem trencar la barrera de l'opressió per veure tot això.